Bon dia des del confinament de l'Escola Empordà. Un plat blanc pla, ple de pebre negre està. Un plat blanc pla, ple de pebre negre està. Un plat blanc pla, ple de pebre negre està. Un plat blanc pla, ple de pebre negre està. Un plat blanc pla, ple de pebre negre està. Un plat blanc pla, ple de pebre negre està. Un plat blanc pla, ple de pebre negre està. Un plat blanc pla, ple de pebre negre està. Un plat blanc pla, ple de pebre negre està. Un plat blanc pla, ple de pebre negre està. Un plat blanc pla, ple de pebre negre està. Un plat blanc pla, ple de pebre negre està. Un plat blanc pla, ple de pebre negre està. Un plat blanc pla, ple de pebre negre està.